El meu esforç sempre tenia una recompensa en aquesta escola i també recordo que gràcies als professors i a les professores jo vaig decidir ja des de molt petita el que volia ser perquè se'm va potenciar la meva part artística. Sobretot les estones de pati o a la terrassa dalt amb les rodes o a baix al pati amb els amics i aquests amics encara els conservo avui a dia. Coses que m'emporto molt positives són l'ambient. L'ambient a l'escola sempre era molt sa, hi havia molt bona relació amb els mestres, entre companys. Molt bon record perquè els professors i les professores van fer que el meu pas per aquesta escola fos genial, la veritat. Però molt maco, recordo que érem tots com una família, a més érem molt poquets a dins de la classe i la relació tant amb els professors com amb els companys la veritat que va ser fantàstica. L'escola és el respecte. Els que més destacaria serien, sens dubte, l'amor. S'estableix una relació molt amorosa entre mestre i alumne des de ben petits i és el mestre, la persona que inculca aquest amor als alumnes. D'altres també el treball en equip t'ensenyen a treballar en equip des de ben petits i és una cosa que a la vida et pot servir molt en un futur. Respecte, compartir, sensació d'equip, més que d'equip de família, perquè al ser una escola més petiteta, doncs, no sé, teníem molta sensació, estàvem com molt recollits i això és el que més recordo. La paraula seria motivació. I a família.